És curiosa sempre la presència en moltes festes d'aquest país, de Catalunya, d'aquests personatges, aquesta imatgeria festiva, en forma de capgrossos, en forma de gegants, en forma d'animals mitològics. L'origen és molt antic, però és un país peculiar dintre d'Espanya, d'Europa, és un dels pocs països que té aquesta tradició tan forta. Li dona una personalitat molt clara. D'alguna manera fa una espècie de representació de certes metàfores de l'inconscient col·lectiu, en forma de mites, en forma de personatges famosos o personatges simbòlics, i acumulen a la gent al voltant d'ells, al voltant d'aquest ball tan simple, de les àligues, giravoltant, del ball dels gegants. I això sempre li dona a les festes un caràcter molt particular. L'intent de fer un curs professional, de normalitzar l'ensenyament de la imatgeria, això ja es va intentar a la dècada del 1980, una cosa així, no va sortir bé, no sé els detalls, es va fer a través d'Artesania de Catalunya, però la cosa no va funcionar. Després d'això se n'havia parlat diverses vegades, s'hi donava voltes, i llavors bé, ara ja fa un parell d'anys que amb la Judit Camps parlàvem del tema, que ella està al taller Gavins, i llavors la necessitat que hi havia de que es normalitzés una mica i que sobretot es transmetés tot aquest coneixement. Llavors, aprofitant el Congrés País Gegant que s'està fent, que de fet és un congrés que es va fent, ara una sessió, ara una altra, ja fa un any que dura, doncs es va fer la primera de tots, que va ser el setembre passat, que era sobre constructors, a Olot. Ja hi havia hagut una prèvia artesania i es va anar embolicant la troca, en positiu, naturalment, i finalment s'ha pogut tirar endavant el curs, que bé, jo penso que és un luxe el fet d'experimentar. Quan els cursos es normalitzen, estan molt bé pels alumnes, però aquests que encara s'està començant a fer, que aprenem tots, i això és molt més interessant encara. Aviam, la idea de fer aquest tipus de curs de professionalització ve de la FAOC, de la Federació d'Associacions Artesanes i d'Ofici de Catalunya. En aquesta federació teníem molt clar que s'està perdent la figura de l'aprenent, per tant, la gent que està sortint de les escoles, ja sigui Belles Arts o Arts i Oficis, Arts i Oficis, escoles com la Massana, per exemple, amb què es fan grau superior o grau mitjà d'oficis, no surt la gent preparada, perquè falta aquesta part de contacte i de coneixement del que és l'ofici en si. Doncs fa 4 dies que he començat la direcció de l'escola i per tant, jo diria que aquest és el primer acte que en realitat faig com a director. I em fa com molta il·lusió que estigueu aquí i està molta il·lusió que en realitat fem aquest tipus de treball. El fet que hi ha un programa que l'he mirat i l'he llegit i vist els horaris que teniu i tot el temps que dedicareu, penso que és molt complet, molts bons professionals i molt complet. Com a professionals vèiem que faltava gent preparada, és a dir, surt gent de les escoles que quan venen a taller no tenen la formació com per començar-hi a treballar, sinó que has de fer tota una feina d'ensenyar-los ofici, i vam dir, doncs, el que podem fer és fer cursos molt concrets, que en diem CPO, curs de professionalització d'oficis, no és reglat, però sí que els imparteixen bàsicament mestres artesans, que són la gent que estem treballant en l'ofici. Pero yo, ¿qué puedo aportar? Y se sentó a esperar allí a que le viniese la idea. Y aún está allí, sentado, esperando, echando raíces. Aquí hi ha dos idees que surten. Primer, què puc aportar yo? Este libro intenta ser, nuestra intención fue que fuese como el manual del primer curso de cualquier escuela de arte y diseño del país. La Massana ha estat lligada, com se sap, a la història dels vells oficis. De fet, és hereva de l'Escola Superior dels Vells Oficis i el seu patrocinador insistia molt en la formació artística als joves obrers. Curiosament, la Massana ha estat molt lligada a oficis més clàssics dintre de la ceràmica, l'esmalt, la joieria, que després s'ha completat en la pintura, l'escultura i els dissenys. I no havíem tocat tant aquest aspecte dels oficis més lligats, per exemple, als oficis que diríem populars. La possibilitat aquesta de treball amb la Federació
d'artesans d'ofici de catalans i concretament del grup d'imatgers jo penso que és molt interessant. Tots sabem que molts oficis són necessaris aprendre'ls al taller i és molt interessant la presència del mestre al taller, però per altra banda el mestre de taller normalment no és excel·lent, particularment un bon pedagog, no ha fet un treball més que de reflexió sobre la pròpia pedagogia del que ensenya i té la tendència a no introduir-se en elements conceptuals i està molt obsessionat en les parts pràctiques, perquè la part conceptual normalment no se sent molt fort, perquè és la seva només. En aquest sentit, les escoles, ja al moment del canvi del gremi a les escoles, històricament, van ser les que van accentuar el caràcter teòric, el caràcter d'una reflexió que influeix clarament en la pràctica. Por tanto, esto es igual para todos, pero el refuerzo que vamos a poner para que nos quede encajado tenemos que hacerlo a medida. Normalmente, ¿con qué se hace el refuerzo? Cuando dices el refuerzo Es algo que te pones dentro para que no te... Jo diria, sempre parlem de tradicional, perquè jo diria que el que estem fent és tornar-li aquest ofici el valor que havia tingut. Perquè a principis del segle XX, amb un projecte d'aquest tipus, intervenien escultors, artesans, lògicament, sastres, figurinistes, i participava gent de teatre que feia decorats excepcionalment, escultors de primera línia, etc. I això, a partir de la Guerra Civil, que van desaparèixer, van quedar 4, i es va anar deteriorant la professió fins a recuperar, amb la recuperació de la democràcia, tota aquesta nova gent que ara encara que estarà donant classes. I jo diria que el que hem de fer és no tant el fet de tradició o modernitat, que és absurda, perquè la tradició és el que la gent sent al carrer i la modernitat és el que hi pot aportar l'artista, però les dues poden conviure, perquè a més no hi crec en modernitat, la paraula modernitat no m'interessa, m'interessa la paraula actualització. Allò que és modern, si sobreviu a vell, serà tradicional, però si no, ho llançarem. En canvi, si ho actualitzem vol dir que ho mantenim en vigor sempre. Per exemple, el peix aquest que aquí dalt, és de la bola, una extrusió de la cua, les punxes aquestes que són còmodes. També ens interessava gent molt creativa perquè en aquest curs el que volem és, sí, donar una formació que no s'ha donat mai clàssica en el sentit de com es treballa, com estem treballant ara, com s'ha treballat sempre, però també ens interessava la innovació. És a dir, que aquesta nova generació no faci el mateix que nosaltres, perquè no té sentit per nosaltres, tal com es planteja el curs, sinó que vagin un pas més enllà. Per tant, no només gent que formi part del món geganter, que n'hi ha que sí, que hi ha alumnes que estan en colles, hi ha alumnes que ja han fet algun gegant o algun capgros, i fins i tot hi ha 2 alumnes que tenen una empresa privada amb què comencen a fer aquest tipus, vull dir que són autònoms i estan fent imatgeria i altres coses, no en viuen encara perquè no és fàcil, però ho estan fent, sinó que ens interessava també creatius, gent que vingui d'altres mons, i ens ha vingut gent del món del teatre, que està molt bé, de l'escenografia, ens han vingut creatius en si, és a dir, persones que el que els interessa i els interessa d'aquest curs són noves vies d'experimentació per ells a l'hora de crear, tenir eines, que això també és molt interessant, i gent del món de la restauració de béns immobles, que també és interessant perquè hi ha hi ha molta imatgeria festiva que és centenària, que s'ha de restaurar i necessitem restauradors professionals, és a dir, titulats, perquè si no, no es pot tocar. Se tiene que saber dónde se va a hacer el molde, porque por ejemplo la pieza de Marta, la cola esta que le queda volando, claro, el molde le va a quedar volando y tiene una madera rectangular que lo hubiera podido colocar al revés. Cuando hagamos una reserva como esta, primero os recomiendo que la tira de barro la hagáis un poco más diversa. Pero pensar que esto ahora vemos aquí un postizo que queda integrado entre otras mitades, pero tiene que tener una cierta salida, una cierta unicidad para que luego desmoldear estas mitades.
Per què no cal desmotllar aquí? Tot el que estem fent aquí, ens volguéssim clar, el moll, clar, perquè és com un moll. No, esta no, con este gestual sería de acabado. Claro, lo más lógico que en esta pieza sea de lijado. Cuando tienes la pieza acabada la puedas pulir bien. Esta cuesta un poco más, pero le puedes dar el mismo uso. Igual. Es porque le pones más carga. Al ponerlo más carga, la resina es más dócil de trabajar. Resina? Quan s'ha ensecat. Ah, clar, perquè en principi aquesta resina és com una capa protectora. Sí, no protectora, és una capa que no deixi passar la humitat. Y vas allá cada año y todo. Pues las fallas son unas esculturas que se hacen con la finalidad de quemarlas, de ponerlas en la calle y quemarlas 3 días después, y tienen unos guiones satíricos, y lo que intentamos es quemar lo malo que hay en la sociedad. No, son unas plantas para engordar los alimentos, las ansias. Ahí se podría hacer de dos maneras, ¿no? Ahora voy a enseñar de dos maneras que se puede hacer. A ver, el punto en común que veo es que las técnicas que utilizamos para realizar las fallas casi ha sido la misma que la técnica del cartón, es la misma que se utiliza para la imaginería, para hacer los gigantes y cabezudos, y también que las técnicas que tenemos ahora de modelado y de reproducción de moldes y todo es lo mismo, eso es paralelo. Lo único que cambia es que una tiene una finalidad y otra tiene otra. A veces maquillamos las figuras, lo mismo que hacéis cuando maquilláis vosotros, lo mismo. O sea, hacemos la raya del ojo, los párpados, las pestañas, delimitamos la boca. Si los gigantes se han convertido en unas figuras que simplemente bailan y detrás no tienen más que eso, una corona, uns parelles, un negros, un tal, un qual... Per mi alguns noms estaven ben fets, alguns innovadors completament diferents de la tradició que estaven ben fets, però molts que... Bueno, hi ha casavis per tot, no? Espera, un casavis per tot. És el protocol, no? Sí. Hem tingut agendat. Vull dir que li poses una mica, no se li ha de posar gaire, tu fas també. El que deien, sempre la cola en amunt, en la primera capa la cola no ha de tocar. Clar, hi ha gent que treballa, normalment diuen que millor treballar amb trossos més o menys, d'una mida així, perquè s'adapta més bé, perquè no sé què, no sé quan. Si fas cola blanca. Per tant, avui el que fareu és treure el sobrant de les peces que tingueu, que aquestes dos. Jo penso que la tradició existeix i l'hem de tenir en compte i l'hem de respectar. Però aquesta tradició un dia va ser innovació, perquè no hi ha res que neixi del no res, sinó que neix i a molts anys acaba sent tradició. Llavors, què hem de fer ara? Renegar de la tradició no, perquè forma part de les nostres arrels i, de fet, forma part del procés creatiu per fer qualsevol cosa, però estem visquent a l'època que estem visquent. I aquí ens hem d'adaptar tant a la manera de pensar de la nostra societat actual com en els nous materials que ens ofereix. I jo crec que aquí és una de les coses que vam dir quan vam presentar el curs, que hem de fer història. I quan diem que hem de fer història vol dir això també, que hem de ser nosaltres prou capaços que innovar per arribar a aconseguir amb el temps que aquesta innovació sigui tradició.
És cert que la tradició en el món de l'artesania, com després es transmeteix de pare a fill per un ofici molt directe, hi ha una certa inseguretat en innovar. I en aquest sentit les escoles són molt més lliures. I a més, quan una escola com la Massana té art, disseny i artesania, la capacitat de passar elements innovatius de l'art, del disseny i l'artesania entre els tres camps és molt interessant. A vegades el disseny ha innovat gràcies a aspectes tradicionals de l'artesania i a vegades l'artesania ha innovat gràcies a aspectes novedosos del disseny. Era 400 graus, uns 10 minuts, amb una forma que tu li has donat. Quan el treus del forn, el refredes, llavors aquest filament tornes a deformar-lo com tu vols, però quan l'escalfes, que també és una temperatura concreta que dius, o això normalment agafem una connexió elèctrica, perquè normalment s'escalfa el filament, torna aquella memòria que li has donat al forn. És curiós perquè hi ha una contradicció entre la novetat que significa un món contemporani en la qual tot té que ser nou i aquesta novetat per definició és global. Nosaltres introduïm un mòbil i aquest mòbil és global, introduïm una nova pel·lícula d'animació amb personatges nous d'animació i acaba sent global immediatament. En canvi nosaltres estem treballant a una identitat de la imatgeria festiva que està lligada molt al local. Aquesta tensió entre el local de la imatgeria festiva i el global de les novetats que comporten les noves maneres d'il·lustrar, les noves maneres de narrar, les noves maneres de dissenyar, és una tensió molt potent. Però hem de pensar que en algun moment aquesta imatgeria festiva segurament va ser treta d'un altre lloc que no era el local. Com sabem que això prové d'una tradició molt arrelada? Com no sabem que va haver-hi moments d'introducció d'elements novedosos? Com sabem que nosaltres ara no podem realment introduir elements novedosos que després acaben sent molt locals? Más altura, esas épocas, y entonces podemos hacer start. Que la gent que ve amb més coneixement del món dels gegants, jo els dic una mica són friquis en el bon sentit, perquè es coneixen tots els gegants, qui els ha fet, de quin material, s'ho coneixen tot, els han provat, se'ls han posat, són els que tenen més dificultat per trencar amb aquesta tradició que dèiem abans i innovar, perquè estan tan immersos en aquest món i l'han sacralitzat tant que és tan sagrat que no es pot tocar. I això és perillós, penso jo, també pel futur de la imatgeria festiva i del món geganter i també de les bèsties. Hem de ser capaços de trencar. No podem sacralitzar com s'està sacralitzant ara el món de la imatgeria festiva i de la festa, que va lligat, perquè allò que dèiem abans, tradició, tota la que vulguis, però innovació també, perquè si no acabarem sent talibans i això no ho podem fer. Vamos a convertirlas en mallas, porque la impresión 3D funciona solo con mallas. Entonces, si por ejemplo yo tenía un objeto que lo he modelado en extrusión o por superficie, al exportarlo como STL, el programa automáticamente me lo convertiría a malla. Qui m'hi va portar? Que un dia ens vam trobar una sèrie de mestres artesans i artesans d'imatgeria per voler fer un gremi. I en aquest cas el gremi el volíem formar perquè hi hagués un tractament de bones pràctiques, de que la gent que sortís nova fes les coses més o menys com Déu mana. No com nosaltres, que hem arribat, molts hem sigut, ens ho hem fet nosaltres mateixos, i llavors hem tingut d'anar investigant i trencant moltes peces a base de fer pràctiques. El que he fet aquí ha estat bàsicament, des de l'inici, una mica orientar com muntar les estructures, que és la gran problemàtica perquè a continuació puguin aguantar el fang i aquesta quantitat de fang té un pes considerable que aquestes estructures han de donar-hi resposta. I el tros que ara estem fent és un tros que, si parlem de la gent del que diríem puristes del cartró, això, entre cometes, ho acceptarien a mitges, però és la manera més moderna de fer les bestioles i que ara són el que ocupen el correfoc, tot el que és bestiari, la majoria de bestiari està realitzat sempre amb fibra de vidre i resina. N'hi ha en cartró,
que llavors els de cartró els deixem per fer les àligues, per fer les coses més emblemàtiques, però el que són els correfocs i figures especials i dinàmiques i que ha de participar-hi molta gent, llavors les realitzem en fibra de vidre perquè puguin aguantar els cops. La impressió és extraordinària des d'un punt de vista de l'enorme entusiasme que tenen la gent. O sigui, mai havia, en molts anys que he estat fent de professor, potser mai havia tingut un conjunt d'alumnes, diguem-ne, si se'ls podem considerar així, que tinguessin tant d'entusiasme, tanta dedicació, tanta entrega i tanta capacitat de treball. Els ajudem amb les parts tècniques, els deixem equivocar, que això és molt important, perquè així l'alumne veu que no és tan fàcil com sembla, i llavors, al moment que s'han equivocat, llavors els ajudem a resoldre el problema. Aquesta és la nostra funció, en principi. I quan acabin d'aquí, ells seran el nostre relleu. I si el relleu és bo com el que tenim aquí, tenim mestres imatgers per anys i anys. Simplement que jo he estat aquí col·laborant amb aquesta colla de nois i noies que han fet aquestes feines i m'he sentit implicat com un mes. O sigui, jo diria que potser ells han après alguna cosa de mi i jo he après molt d'ells. Això és l'oli que li ha donat aquest brillo? És l'oli, sí. No ho entenc. A la mà igual. Tinc dos mans de casa i una estava amb brillo i l'altra amb brillo. Sí, no pateixis que el Soler fa bonic. Voy a limpiarlo un poco porque... I la conclusió de com acaba el curs, jo penso que el nivell que tenen els alumnes que estan aquí, si posessin de 0 a 10, estem entre un 8, quasi 9. Vull dir, hi ha bones mans. Vull dir que si algun de nosaltres, dels antics, ens haurem d'espavilar, perquè si no ens atraparan de seguida.